La jornada Viu Can Batlló és una jornada que serveix per donar a conèixer la cultura popular de la nostra ciutat, de Viladecans. Si podeu veure, doncs, tenim aquí tot el que són les entitats pròpies de la nostra cultura, com són els gegantons, els gegants, els mamuts i diferents entitats que estan aquí presentant les seves activitats. Todas las entidades que hacemos uso de Can Batlló, ¿vale? Es el segundo año que participamos. Y bueno, pues una actividad que ya hermanó, de hermandad de todas las entidades que hacemos algo aquí en Caballarí. Bueno, pues es muy bonita porque convivimos un día en familia, ya que esto aquí estamos todos, no todos hacemos actividades aquí, pero la mayoría tenemos aquí nuestras salas de ensayo y nuestras actividades. Pero hay otras que solo a lo mejor tienen la sede o vienen a reuniones y entonces ese día pues nos conocemos, hay muchos que no nos conocemos. Y esto es bonito participar. I avui fem una acció concreta d'un dinar contra el malbaratament alimentari, que es diu dinar de profit, en el que 300 persones compartirem menjar que s'hagués llançat, s'ha recollit, s'ha espigolat per voluntaris, 50 i 30 voluntaris l'han recollit, i avui què farem? Menjar conjuntament aquests aliments que s'haguessin llançat i creem xarxa contra el malbaratament alimentari. Així que anem a menjar i aprofitem el menjar. Han fet un menú elaborat amb la fruita i verdura que han donat botigues locals de Viladecans i pagesos. I ara mateix estem fent aquí uns bunyols de carbassó amb bròcoli. També tindrem una sopa freda de cirera amb cogombre. I després tenim també unes postres fetes amb pa recollit de les panaderies. I una mermelada que han fet amb les cireres que van donar a Vercocs i Préssec. I després tenim també una mica d'amanides, torradetes amb un babaganuix que han fet amb unes aubergínies escalivades. Té bona pinta, la veritat. Estem a tope amb el jovent dels instituts que l'hem enganyat, l'Institut Miramar, i els tinc aquí de becaris. A veure si veuen les mares el vídeo perquè vegin com cuinen. Estan cuinant bé, no? Sí, sí, de meravella. Perfecta, buenísima. Lo que es que me ha sabido a poco.